és necessari respirar pel nas per tots els avantatges que ens ofereix. Cada cop que l'aire entra pel nas, s'encarrega de netejar-lo gràcies als palets que tenim dins del nas i, per tant, disminuir tota la càrrega i la contaminació que tenim ambiental. També s'encarrega de millorar la temperatura, és a dir, si l'aire està fred fora, doncs passa a estar més calent, i si està calent, passa a estar més fred. També gràcies a la introducció de l'aire per la via nasal, estimulem la producció d'òxid nítric, que és una molècula necessària per al bon funcionament del cervell, especialment dels més petits, ja que millora la concentració i fa que estiguem més estables a nivell emocional. I per últim, té una funció molt important sobre el creixement de la nostra cara. El fet de respirar pel nas fa que el nostre maxil·lar, és a dir, l'os que tenim a la part de dalt, creixi en aquest sentit i faci una bona expansió. Això ens permetrà tenir un paladar gran, on hi podran cabre totes les dents, i també ens permetrà tenir un nas lliure, perquè hi hagi una bona entrada d'aire. Per tant, és molt important respirar pel nas.